La salut és un valor per a les persones. Per això, des de Més per Muro, volem crear un pla de salut municipal per a tots i en tots. Hi formaran part entitats, associacions, centres de salut, etc., donant de sortir un missatge que expressi les vostres necessitats i un compromís polític per la nostra part, per liderar polítiques saludables a totes les edats i que siguin la força per demanar els recursos que ens fan falta. Les demandes socials estan augmentant a tot arreu i a Muro les coses no són diferents. És per això que des de Més per Muro volem treballar amb els joves perquè puguin tenir accés al mercat laboral i així puguin aconseguir emancipar-se promoguent també el lloguer social. Per la gent gran, volem millorar els recursos als seus domicilis perquè hi puguin estar el major temps possible i en les millors condicions. Demanarem augmentar les places de dependència a la residència perquè la gent que ho necessiti hi pugui accedir. Volem garantir que tots els infants tinguin les seves necessitats bàsiques cobertes i volem crear un departament d'igualtat que vetlli perquè es compleixin els drets de tots i de totes. Volem Muro més saludable. Per això vos demano la vostra confiança. I recorda, en tu som més. Podem crear un pla. Està clar. Si quieres mirar esa cámara, cara de poca. Tots som més. Em vull anar. Ara ja cap.